Bon dia, benvingut a Les coses com són. Els hi parla en Pau Rivera. Apa, Oriol, aixeca't que és tard, vinga. Ja vaig. Ai, vinga, home, que és tard. Tots els dies iguals. Es nota que l'alcalde no va amb bus, eh? Tachi, Tachi! Ai, Déu meu, l'ha enxampat. Rellotge, treball, escola, hipoteca, aniversari, jutjat, hospital. La vida és quelcom més que viure. Estem contents de poder trobar-nos una altra vegada. Gràcies per seguir la nostra xerrada. I si és el primer dia que ens escoltes, et donem també les gràcies i la benvinguda al grup d'oients. Us parla molt de gust Pilar Donat i tinc el plaer d'estar amb en Jordi Abad, que ens acompanya en cada programa i ens ajuda a pensar en algun aspecte de la nostra vida. Avui parlarem de les regles, les normes i les lleis. Endavant, Jordi, t'escoltem. Al voltant de l'any 1600, el dramaturg anglès William Shakespeare va posar en boca de Hamlet la frase «Sé o no sé? Heus aquí el dilema». Efectivament, els antagonismes han acompanyat a l'ésser humà des del mateix principi de la seva existència. Hamlet es debatia entre morir o seguir vivint, enfrontar els problemes de la vida o fugir al desconegut pensament que sempre serà millor que el que tenim. Ser o no ser? Aquesta és la qüestió. Fer o no fer? Parlar o no parlar? Decidir o no decidir? Obeir o no obeir? Aquestes són les qüestions. Cada dia ens enfrontem a situacions que requereixen de nosaltres una decisió. La presa de decisions és un procés que ens enfronta al replantejament de referències i valors. Les referències i els valors són el que manté la nostra vida en l'equilibri necessari per poder moure's amb seguretat. Prenguem un exemple. Des d'antic es van haver d'establir una manera de creuar-se sense copejar-se quan dos genets es trobaven en un camí. Sembla ser que la majoria de genets eren destres. Per tant, es va decidir circular pel costat esquerre per poder-se saludar amb la mà dreta o poder lluitar si ho requeria l'ocasió. En el cas dels carruatges, no era aquest el cas, sinó que els conductors necessitaven treure els cavalls del seu dormitar mentre el llarg i pesat caminar que anaven fent. Colpejant el fuet amb força sobre el terra del camí, produïa un espatec que era suficient perquè els animals tornessin al necessari ritme de treball i, com la majoria eren dretans, anaven per l'esquerra del carrer per no fer nosa als vianants que anaven per la cera. Sigui com sigui, en tot l'imperi romà es va establir que la circulació per carreteres i carrers es realitzés per la banda esquerra. Tot indica que aquest va ser l'origen de la circulació per carreteres i camins. Però, sigui aquest imperi o un altre anterior que establís aquest costum, arribat l'automòbil, en cada lloc es va establir de manera diferent el costat dret o esquerre per a la circulació. Fins avui, aproximadament, en el 30% de les carreteres del món es circula per l'esquerra, com es feia a l'imperi romà, i en el 70% es circula per la dreta. Tant si es circula per un costat com si es fa per l'altre, s'ha hagut d'establir una normativa que reguli aquesta circulació. Aquesta normativa és la referència que marca els límits de la nostra seguretat personal i col·lectiva. Una cosa semblant passa amb la justícia. S'han establert uns límits per una propietat, considerant que és terreny privat d'un individu i no utilitzable per un altre si el primer no dona la seva autorització. A les normes que regeixen la nostra conducta en diem lleis, codis, estatuts, ordenances, regles, cànons, però sigui quin sigui el nom amb què les coneixem, totes elles marquen el terreny en el qual podem moure'ns amb seguretat personal i col·lectiva. Alguns veuen les lleis com reglaments opressors que ens obliguen a no fer coses. Altres els veuen com suggeriments que ens indiquen el millor que sí podem fer perquè ens vagi bé. I en aquest punt tornem al dilema de Hamlet. És la llei una prevenció? Una seguretat? Una cosa que ens indica el millor que podem gaudir de la vida? O és poder un càstig, una prohibició, un anunci de la condemna que ens espera? Les lleis, normes, reglaments o com vulguem anomenar-los, no tenen el propòsit de prohibir-nos i perjudicar-nos,
sinó d'orientar-nos i beneficiar-nos. Les normes no tenen un propòsit punitiu i castigador, sinó profilàctic i preventiu. No es tracta de no fer això que ens pot perjudicar, sinó de fer allò que ens pot beneficiar. No de no fer el que ens portarà conseqüències nefastes, sinó de fer el que té conseqüències positives. El dilema de Hamlet segueix sent el nostre dilema. Ell es debatia entre si la mort solucionaria totes les seves desgràcies o de cas era millor enfrontar-les i trobar-los una solució que li fos assequible. El nostre dilema segueix sent fer o no fer, parlar o no parlar, decidir o no decidir, obeir o no obeir, passar quan el semàfor està en vermell o no passar, portar-me els diners d'algú o no portar-me'ls, parlar d'algú amb comentaris falsos o no fer-ho, culpar un altre del mal que jo he provocat o assumir la meva responsabilitat. I així podríem seguir enumerant coses que ens col·loquen davant la disjuntiva de decidir. El ser o no ser ens col·loca davant un dilema que ha acompanyat la humanitat des del seu mateix principi. Quina és la nostra decisió? Quina és la nostra referència? Quins són els nostres valors? Et convido a que facis dels consells divins la teva referència. Llegim a la Bíblia. Si feu cas dels meus decrets i guardeu els meus manaments i els poseu per obra, jo donaré la vostra pluja en el seu temps, i la terra donarà els seus productes, i l'arbre del camp donarà el seu fruit, perquè jo sé els pensaments que tinc sobre vosaltres, diu el Senyor, pensaments de pau i no de mal, per donar-vos la finalitat que espereu. Pot una mare oblidar el seu nen de pit i deixar d'estimar el fill que ha donat a llum? Tot i que ella ho oblidés, jo no t'oblidaré, perquè gravat et porto en els palmells de les meves mans. Déu ens ha suggerit seguir unes normes de comportament a les que coneixem com els 10 manaments. En elles, el Senyor no ens tanca el camí de l'acció en prohibicions, sinó que ens obre la porta d'accions que ens resultaran beneficioses. Et convido a que facis dels suggeriments divins la teva norma de conducta, la teva referència de valors, el teu marcador de protecció personal, de ser o no ser, de fer o no fer, d'obeir o no obeir. Déu pot beneir i prosperar la teva vida, perquè per a Déu no hi ha res impossible. Gràcies, Jordi, per parlar-nos d'aquest tema tan present en les nostres vides. Recordem que el que les lleis no prohibeixen ho pot prohibir l'honestedat. Per ajudar-nos a reflexionar en aquests pensaments d'avui, contem amb un dels artistes col·laboradors del nostre programa, Edison València, que ens interpretarà Com un cèrvol. Thank you.
Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. T'esperem al proper programa per seguir esbrinant si la vida és alguna cosa més que viure. Fins llavors us desitgem el millor.